en l'espai social Can Gelabert, així. I estem fent un curs de cuina. I avui farem canelons d'espinacs. Tenim les espinacs, tenim la ceba, tenim els alls, tenim els xampinyons, tenim les dues pastanagues i tenim els canelons i després tenim el formatge per gratinar. Després farem la bechamel i necessitem llet, farina i mantega. Audio Jungle. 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 A ver. Nos estás pillando. A ver, ponemos la masa. Audio Jungle.